Si no tenim dubte que el canvi de model econòmic tindrà conseqüències en el mercat de treball i si volem mantenir l'estat del benestar, caldrà pactar entre tots els actors una corresponsabilitat més gran entre l'empresa i el treballador i entre l'empresa i el seu entorn. Formació, els horaris laborals i la seva flexibilitat, entre altres mesures de responsabilitat social. El consens empresa-govern en l'àmbit de les polítiques econòmiques es basa també en el retorn social dels guanys que aconseguim amb el nou model i, per tant, en mantenir un equilibri entre beneficis, salaris i finançament públic.